Quasi tres dècades recitant cançons. Javier Crae, un habitual dels concerts estiuencs de Palma, va fer-hi nit el millor de la seva música. Les més de 200 persones que van assistir al concert tenien ben clar allò que venien a veure, però el fet que l'escenari fos el Castell de Bellver encara ho feia més especial. El vaig veure a València el mateix en gener i res. El cas és que l'escenari pues, canvia molt. Té un estil molt propi i té unes fonts quasi molt suggerents i propis. Encara que normalment visita l'illa una o dues vegades a l'any, ell mateix sabia que el de nit era un concert especial. Des que empecé en el Índigo, en el Auditorio también, recuerdo, quizá antes en el Auditorio. Y luego, pues, no sé, en muchos sitios, ¿no? Últimamente he ido varias veces a los Escorxadors y todo esto. Y ahora mira, en el marco incomparable del Castillo de Bellver. Amb aquest concert va quedar inaugurat el cicle d'activitats Palma Nit a Nit, que s'allargarà durant tot l'estiu. I de ben segur que serà tot un èxit si totes les actuacions són com a la de Javier Crae.